definitiva és un reconeixement a les institucions d'àmbit local. Primer vam començar amb els ajuntaments i després ja fa 3 edicions que també abasta consells comarcals i 2 edicions que també diputacions. Doncs és un reconeixement a les bones pràctiques, diríem, a com informen de qualitat i en uns indicadors mínims de compliment de la llei. Hem de dir que nosaltres no som ni uns fiscalitzadors, ni tenim cap atribució del Parlament per vetllar perquè la llei es compleixi, sinó que nosaltres som una universitat autònoma, una universitat pública, que al valor de la comunicació li volem donar tot aquesta, diria, plus o valor afegit de que volem treure la comunicació de les aules i portar-la realment a la societat. I creiem que ha de tenir un impacte social perquè la universitat també és massa endogàmica de vegades. I la idea d'aquest projecte és això, treure la teoria de com s'ha de comunicar i realment portar-ho a que tingui un impacte social. I aquest impacte social hem pensat que a través d'aquests agents com són els ajuntaments que realment comuniquen molt i hi dediquen molts esforços i molts recursos, doncs vam pensar que podíem ser d'utilitat. Vam començar el 2012, vam crear la primera edició, llavors encara no hi havia llei de transparència, teníem 41 indicadors que els vam definir una mica a partir de la llei de bases de règim local i a partir del decàleg de bones pràctiques que es va elaborar també des de la Facultat de Comunicació en una edició d'un postgrau que es va fer i que el van elaborar bàsicament els alumnes que eren caps de comunicació d'ajuntaments. A partir d'aquí vam anar veient que realment era baix el llistó de qualitat. La primera edició es va donar el guardó a 64 ajuntaments només. Vam considerar que era poc i vam continuar. També amb el suport de la Generalitat, hem de dir que en aquell moment, bueno, i ara també, però hem de dir que en aquell moment la governació realment s'hi van dedicar i es van volcar a donar suport a la idea. I després doncs hem anat continuant des del 2012 i hem anat fent edicions. Fins que estem ara, hem fet l'edició 2017, que és la 5a edició del segell. Hem pujat de 64 ajuntaments la primera a 95 ara.